Gimbal? No, non mi come spinetto. Ara no sé si eres tu amb el mando o què, però el rebotava menys, eh? No, hi ha hagut dues maneres. Quan jo estic acostumat al pitch pump, vale? I llavors li dono menys hòstia de palanca. Vale? Sí. Llavors, quan li donava molta hòstia de palanca perquè em fes la mateixa parada, era quan em feia vale. Això. I quan li donava poca hòstia de palanca, feia coc i es quedava quiet. Vale. O sigui, quan es movia era perquè jo volia... Que es bellugués. Sí. Prova el cul i una altra pinta, eh? Uau, com xuta, tio. T'ho he dit. Ara va, canyon, canyon. Podria desertar-hi. No. Ganància. Sí, una miqueta. O els tirants. Vols dir que són els tirants, tio? Ja... Xavi, fes-me cas, tio. La ganància no li ha baixat, eh? Ja, però... Ganància els putos tirants. Se m'ha escapat el mando. Té tot a la cua el que està patint. Com perquè no enganxis els tirants. És un tubet d'alumini d'escombra, eh? Has vist com ha vibrat el... Sí. Vull engraçar una mica del cicle. L'hem pujat a 90, sí, no? Sí, l'hem pujat massa, l'hem baixat a 80. Però va més fi ara, eh? Si va suau, va més fi. Sí. No rebota, tio. No, posa-la a 85, seria el seu. Abans feia aquesta maniobra i la cua rebotava, tio. Bueno, el de profunditat, clar. Clar, aquí ets agressiu. Hi ha una mica massa de cíclic. Sí. I de cua. És tan fort el mando que hi ha, tio, que... Si ets agressiu, amb el cau... Fica. Ho veus com gira, tio? Has de ser més finet, sí. Enganxa els tirants. La trinxaràs, la trinxaràs. Para, para. No, va, no. Pares i vas fotent les hòsties aquestes, si hi ha la vibració aquesta entremig, dels tirants, trinxaràs els pinyons. Els pinyons. No, mira que li he fotut el rato, eh? No, no.